donem la benvinguda a l'acte de lliurament de la medalla de la ciutat al senyor Juan Carlos Navarro. La medalla de la ciutat és el màxim reconeixement municipal que s'atorga a una persona. Avui, en el marc de la festa de la tardor, es reconeix la trajectòria del sanfeliuenc Juan Carlos Navarro. Quantes vegades no heu sentit allò a dir cistella espectacular de la bomba Navarro al jugador de Sant Feliu? Quantes vegades no ho hem sentit? Això és justament el que volem reconèixer. Gràcies, Juan Carlos, per enorgullir-te del nom de Sant Feliu, d'una ciutat que també s'enorgulleix de tu. Visquin els valors de l'esport, visca la bomba Navarro, visca Sant Feliu! Bueno, només dir-vos que estic orgullosíssim perquè em designi aquesta medalla. Moltes gràcies a l'alcalde, a tot l'Ajuntament. Que sepáis que me ha hecho muy feliz que haya sido una iniciativa popular y de aquí pues agradecerle a todo el mundo que ha pensado en mí para que yo lleve este honor y sobre todo a todos vosotros que estáis aquí hoy conmigo y es un día muy especial y muy grande. Muchas gràcies a Sant Feliu, bones festes per tothom i visca Sant Feliu!